Dentro vídeo. Torno a fer aquest vídeo per culpa de la Joana de producció, un altre cop. Perquè abans he dit que era un dia soso perquè no havia hagut d'explicar moltes coses. Però no ha sigut un dia soso, ha sigut un dia insoso. No soso, a soso. Molt complet. Ens hem adormit. Ahir ens van censurar. Van censurar el vídeo. No penseu coses que no són. Ens ha plogut. Què més? Ens hem trobat catalans, un altre cop. Hem anat a Càceres. Hem fet uns 80 quilòmetres, que per cert, ja portem 306 quilòmetres. 4 dies, que sí? 4 dies. 4 dies, 306 quilòmetres. Fa una estona parlàvem de que abans nosaltres partíem les etapes entre 40 i 50 quilòmetres. És a dir, que abans per fer 300 quilòmetres, que haguessin tardat 6 dies. Més? Sort de la de producció. Si mai... O sigui, jo encara flipo que aprovés estadística a la uni, tio. És de lo poc que vaig aprovar i t'ho juro que no sé per què sé fer aquests càlculs, aquestes coses tan bàsiques i senzilles, m'hi cardo mal de l'hòstia. O sigui, m'ha hagut de fer dibuixets. Bueno, no. Qui el conegui ja sap que amb dibuixets no em pot ensenyar gaire res. Però bueno, la vena artística ja la tinc jo, ja està completa. Ell té la de comptar, que jo em descompto ràpid. Tot i que avui he comptat cotxes. Estàvem a la Nacional i la gent de producció està obsessionat que no hi ha cotxes a la carretera nacional. I jo li deia, clar, si hi ha l'autopista al costat, tu aniràs per la Nacional, que dones més volta, pas per tots els pobles, la carretera està en pitjor estat. És per l'autopista, que ho fa tothom. I res, doncs m'he dedicat a comptar cotxes. I, també ens hem parat a fer pipí al voral de la carretera, com en ciclistes que som. Cal dir que jo m'emporto sempre el paper, poso una bosseta de caca de gos, que porto sempre, no ho llenço a terra. No llenceu les coses a terra. Una cosa és que us caiguin, l'altra cosa és que ho llenceu. Que estan els vorals de la carretera plens de merda. I ens hem trobat un que la gent de producció deia mira en Valverde. I no sé, o sigui, no era en Valverde, però anava tot molt ben conjuntat de la Movistar. I ens deia, necessiteu ajuda? I nosaltres, no, per fer pipí no necessitem, gràcies, sabem fer-ho sols. I res, molt bé, ja no sé què he explicat i què no. Avui ens ha plogut durant més de la meitat del dia, tota l'estona que hem estat pedalant ens ha plogut, ha anat parant estones, quan ha plogut més fort hem hagut de parar, hem estat, en total parats? Una hora i mitja, 2? Menys? Doncs a mi se m'ha fet molt llarg. 3 hores. I punto. Explico jo el relat? Doncs és la meva realitat. Punto. Versió americana. Total, que hem estat molta estona parats perquè plovia molt i perquè hi havia moltes vegades que hi ha hagut vegades que hem d'anar per la carretera i és que realment era perillós, més que res perquè entre la pluja i tot, que tampoc era passant en quantitat de cotxes, però d'això. En fi, avui hem fet 71 quilòmetres, no s'han marcat tots perquè per culpa de la pluja hem apretat l'Strava i a la gent de producció el Wikiloc i no s'han marcat tots. Ens hem donat compte quan ja portàvem uns quants quilòmetres, per tant comptem que avui hem fet uns 80 quilòmetres. Demà anem a Rio Lobos, al càmping també, i perquè avui estem a càmping, tenim un càmping que té lavabos individuals, o sigui, cada parcel·la té el seu lavabo,
i dutxa, que jo no he sapigut fer anar l'aigua calenta, però tant me fa, perquè jo dormo bé a terra, em dutxo bé amb aigua freda, nacida para ser pobre y entrenada para lo suyo. I ja està. No sé si havia d'explicar alguna cosa més, si m'he deixat alguna cosa, perquè com que és el segon cop que faig el vídeo i m'he apuntat coses, però jo què sé, pues això. En fi, demà més. Agur. Avui no em censuren.